Ei, què tal? Com esteu? Molt bé? Pues guai. I si vos diguera que Lady Gaga, diva del pop, superstar internacional mundial i fórmula abierta, uns cracs que van marcar la meua infància i la de moltíssima gent, si vos diguera que estes dos coses, d'alguna manera, dins del meu cap, estan relacionades, com vos quedeu? Esta és la cançó de la intro d'Enric. Cançonectades. Això són cançons que, d'alguna manera o una altra, estan connectades. I, ojo, cuidao, connectades no vol dir que una siga plagio de l'altra o que siguen iguals en la estructura o que... No, significa que estan connectades i punt dins del meu cap. Que a lo millor una vegada serà una qüestió de melodia, que a lo millor serà una qüestió d'una frase, una paraula que se repetís, lo que siga, però estan connectades per a mi d'alguna manera o una altra. I vamos allá. Avui vaig a connectar Lady Gaga amb fórmula abierta. I més concretament, Bad Romance, Bad Romance, amb Te Quiero Más, I Love You More. Más, te quiero y quiero más de lo que tú me das. Regálame un beso y no te arrepentirás. Te quiero y quiero más y no te olvidarás de mí. Jo faig com dos connexions grans entre aquestes dos cançons. La primera connexió seria l'anacrusa, que, per si no sabeu el que és, pues, són com unes notetes que sonen abans del primer temps fort d'una frase musical. És a dir, per exemple, pam, en este compàs tenim un 4x4 i tenim 4 corxeres al principi. 4 corxeres no plenen el compàs de 4x4. Per tant, està incomplet. Per tant, el primer temps fort és el fa del següent compàs. Estes 4 corxeres són l'anacrusa. Estes 4 corxeres, a més, són l'anacrusa de Bad Romance. Són l'anacrusa de Lady Gaga que sona així durant quasi tota la cançó. Te Quiero Más, sin embargo, mos passa que, a pesar de que la cançó comence en un ritmillo alegre, festivo, quan entra la melodia, uns segons després, mireu. Al loro. Anacrusa de Te Quiero Más. Anacrusa de Lady Gaga. Anacrusa de Te Quiero Más. Anacrusa de Lady Gaga. Boom! I la segona gran connexió seria la tonalitat. Però atenció, perquè les dos cançons estan en tonalitats que són diferents, però relatives. Perquè Bad Romance està en La menor i Te Quiero Más està en Do major. Parèntesis, aquestes dos tonalitats no porten ni sostinguts ni bemols en l'armadura, lo que les fa ideal per a tocar-les en instruments orff o en el ukelele acompanyar-les, cierro parèntesis. I tornant a lo de les tonalitats, que són relatives, sempre se diu que una tonalitat major sona com més alegre, festiva, jiji jaja, i que una tonalitat menor sona com més trista, melancòlica, estas cosas. Pues mira, Te Quiero Más, pam, Do major, alegre, festiva, Te Quiero Más. Bad Romance, pam, La menor, Bad Romance, romance malo, melancólica, Te Quiero Más. Festiva, Bad Romance, romance malo. Te Quiero Más, Do major, La menor, Do major, La menor, Do major, La menor, alegre, trista, festiva. I el fet de que tinguen tonalitats relatives farà que compartisquen moltíssims acords i que siga esta una manera de connectar-les molt senzilla. Y hablo con la luna solas, le pregunto qué harás ahora y ya no deseo aguantar más. Caught in bad romance.
així les cançonectades d'avui. Si t'ha agradat, comenta-ho baix, subscriu-te al canal, dona-li like o follow en tots els llocs. Si no t'ha agradat, pues dis-me-ho també, comenta amb suggerències o coses que no t'hagin agradat, o el que vulgues dir-me, o quines cançonectades tens. Si me dius les teues cançonectades així baix, és possible que algun dia faça un vídeo, o no, o sí, o jo què sé. I ja estaria, ¿vale? Pues eso, adiós.